L'Ajuntament ha fet una sessió extraordinària conjunta de les comissions de Presidència i Economia per informar del tancament d'Spanair i de les inversions del consistori a l'aerolínia. Tant l'equip de govern, que ha xifrat en prop de 18 milions d'euros la pèrdua patrimonial per la fallida de la companyia, com la resta de grups municipals, han deixat clar que la màxima prioritat per a l'aeroport del Prat és que esdevingui un hub internacional. El govern de la ciutat està compromès amb la connectivitat de Barcelona i en fer que Barcelona esdevingui un hub intercontinental, perquè això és el que la nostra societat i economia necessita. En tot moment aquest govern ha estat transparent en tant en quant als passos que s'han anat donant per les diferents aportacions que s'han anat produint en els diferents acords i tots han estat passant degudament. Barcelona va fer una aposta i continua fent una aposta per un model aeroportuari i sobretot per convertir l'aeroport del Prat, l'aeroport de Barcelona al Prat, en un aeroport competitiu. Volem competir amb les ciutats europees i volem competir també amb les ciutats nacionals. Els grups han lamentat que la seva aposta estratègica per la companyia hagi tingut aquest final i han demanat també que la situació per als treballadors d'Spanair s'abordi de la millor manera possible. No pot tornar a passar que el que no va fer el capital ho hagin d'acabar fent les institucions públiques del país, l'Ajuntament i la Generalitat de Catalunya. Un dels grans problemes d'Spanair va ser precisament que els polítics van voler fer d'empresaris, amb criteris polítics i no amb criteris empresarials. En un context econòmic diferent a l'actual i amb una actitud política que no estigués clarament en contra dels interessos de Catalunya i d'Spanair per part d'AENA, de Fomento i de les companyies associades, els empresaris catalans se n'haguessin sortit la mar de bé. El govern i la resta de grups han demanat continuar endavant i seguir apostant per tenir un aeroport competitiu.